Jo estic convençut que tots els que esteu aquí sí, però no coneixeu l'exposició, fins al dia 21 d'abril la podeu anar a visitar. Al llarg d'aquest mes i mig d'exposició, que hem estat aquí al Palau Robert, hem fet algunes activitats relacionades amb l'exposició. Entre elles hem presentat el gran llibre dels xuclis, que és l'origen d'aquest ésser tan fantàstic. També hem presentat l'impacte del que ha suposat un dels projectes educatius de la FANOC, que és la guia per a docents. I per tancar aquesta ronda el que farem és una cosa que ens fa molta il·lusió, que és descobrir l'himne del Posa't la gorra. Una campanya que, com sabeu, el Posa't la gorra, neix de la necessitat de compartir en un espai lúdic i festiu la realitat d'aquests infants, joves, adolescents i les seves famílies. És una campanya que s'ha mantingut al llarg de 25 anys, que aviat està dit. 25 anys, nosaltres aquí, dale que te pongo, posar-vos demanant que us poseu la gorra i dient a la ciutadania que no ens falleu. Aquesta resposta és aclaparadora. En aquests anys ja podem dir que hem distribuït prop d'1 milió de gorres, han participat 8.000 voluntaris, hem fet 90 festes, hem estat presents a 16 poblacions d'aquest país. Per tant, la gorra s'ha consolidat com el símbol de solidaritat vers els infants, adolescents i joves amb càncer. El dia que ens la posem, els estem dient que tots som iguals, els estem dient que no estan sols, ni ells ni les seves famílies. D'una banda, diem això a les persones que estan afectades i de l'altra, us diem a vosaltres, a la societat, que aquest és un procés que si es té els recursos, es té el suport que dona la FANOC des de les seus, des de la Casa dels Xuclis i des dels hospitals, doncs és un lloc per on s'hi pot transitar. I tot això ho fem a través d'un manifest. El manifest és la llavor, és l'origen d'aquesta campanya. Un manifest que té un missatge que l'objectiu és normalitzar la malaltia i reivindicar mancances que encara n'hi ha i unes quantes. I sempre ho fem a través de testimonis que han viscut aquesta realitat, ja siguin infants, ja siguin joves, ja siguin adolescents, ja siguin pares i mares. I en aquesta ocasió seran els joves de la FANOC qui llegiran un exemple de com són aquests manifestos i que són els que donaran peu a l'himne de la campanya creat per Xiula, que és la nostra banda de capçalera, us ho hem de dir, i l'únic grup que nosaltres pensem capaç d'entomar aquest repte. És un grup format pel Jan Garrido, el Riqui Arjuna, l'Adrià Heredia, el Joan Palà, que es defineixen a si mateixos com a músics sensibles, lletristes enginyosos i educadors socials amb un punt de rebel·lia que construeixen cançons amb contingut educatiu explícit i amb la missió de posar llum, amb permís del Carles Porta, a les grans temàtiques vitals amb sentit crític, amor i humor. Per tant, la FANOC no podien pensar en ningú altre més que ells. Gràcies per ells. Bueno, no podíem pensar en ningú altre més que els Xiula per parlar d'aquesta realitat, per parlar de la realitat del càncer infantil. En termes de normalització cal fer molta pedagogia i la música és una eina molt potent per transmetre-ho. Però abans de desvetllar aquest himne, posem-nos ja tots la gorra, veig que la porteu posada, per rebre el Sergio Prieto, que vingui cap aquí, representant del grup de supervivents, el Didac Bautista, representant del grup de joves, Didac, on estàs? I la Ona La Torre, representant del grup d'adolescents que ens llegiran aquest manifest. Quan vulgueu. Ens falta un micro aquí, un micro per ells. Aquí, mira, és veritat, pugeu. Com que aneu un per un, a veure, fes prova. No se sent. A veure, això són coses de directe que sempre passen, sempre és un clàssic. Hola. Sí, perfecte. Sí, encara que no llegireu, veniu al grup de joves aquí a fer suport amb ells, us podeu posar aquí, en aquest costat i en l'altre també. Tots ells són els grups de joves de Tarragona, de Lleida, de Girona, de Barcelona. Sisplau, un minut de silenci perquè ens han de dir coses molt importants aquests joves. Quan vulgueu. Hola, bon dia a tothom. Soc el Sergio, tinc 20 anys, una edat que per molts és la millor, per altres és la pitjor. I quan vaig néixer em van diagnosticar un tumor cerebral
que molt simple és el cerebel, que afecta a la mobilitat del cos. En aquell moment no em va suposar un problema, perquè vaig tenir una adolescència, una vida bastant normal, sense cap problema. Fins als 14 anys. Que als 14 anys, enmig d'una presentació a classe, em vaig quedar una miqueta congelat. No podia moure les mans, els peus, res. I ahir és quan em van notificar a l'hospital, després d'anar a urgències, que el càncer, el tumor, va decidir atacar. Això va suposar moltes dificultats. Va ser temps difícils, especialment perquè les mirades, els pensaments, les preguntes, però no de la societat, sinó les que em feia a mi mateix. Quan em mirava al mirall, quan em mirava a mi mateix, quan m'escoltava, aquelles eren les pitjors mirades. I òbviament tenia somnis com qualsevol de vosaltres que esteu aquí, tenia hobbies, molts d'ells es van eliminar de la meva vida perquè no podia fer-los físicament, però afortunadament amb molt esforç, molt aprenentatge, molt de temps especialment i paciència vaig aconseguir estar bé, que és com ara estic genial. I per això formo part del grup de Camaleònics, perquè sé que tots aquests anys de patiment, de moments dolents, no els vull malgastar i vull ajudar la gent amb les meves idees, les meves paraules, i per això soc part del grup Camaleònics, que volem buscar aquestes necessitats, les dificultats i donar a conèixer tot el món, tots els patiments que podem sofrir nosaltres com pacients. Moltes gràcies. Tinc 14 anys i amb 4 anys em van diagnosticar tumor de Wilms. En aquell moment era molt petita i no vaig saber exactament el que era. Em van dir que tenia un bitxito dintre del cos i que no em preocupés molt, que anirien passant els dies. Però el bitxito se va anar fent gran i al final em van haver d'operar. Jo era una nena i sempre me la passava jugant a titelles o amb el meu company d'habitació. I recordo aquesta etapa amb molts canvis, però jo i la meva família ens vam anar adaptant. Ja fa anys que he superat el càncer i ara estic molt bé. L'associació de la FANOC la conec des de fa molts anys i vaig començar amb la meva família. Recordo molt les celebracions de Nadal, com el cagatió o les sortides de sort. Ara estic amb el grup de joves, m'ho passo molt bé, anem a sortides com a PortAventura, el Tibidabo i guardim d'una setmana a les colònies. Tots i totes ens ho passem superbé i al llarg d'aquests anys he pogut conèixer molts companys i aprendre moltíssimes coses. Gràcies. Hola a tots i a totes. Jo em dic Didac, tinc 17 anys i quan en tenia 3 em van diagnosticar leucèmia. Des d'aquell moment la meva vida ha anat de la mà d'ingressos, medicaments, caigudes, transplantaments i moltes coses més. I tot i ser moments realment complicats, no ho vull oblidar, però que aquests també han anat acompanyats d'instants inolvidables que m'han fet viure una meravellosa i fantàstica vida. A més, ajudar-me a tots ells a convertir-me en el noi que soc i el noi que sempre he somiat ser. La malaltia m'ha privat de moltes coses, però encara que sigui difícil de creure, també m'ha regalat experiències que no hauria viscut sense ella. Amb 4 anys tot el vaig viure amb doctores que n'estaven aprenent. Amb 10 vaig escriure un llibre que ara es llegeix a moltes escoles i aporta una part positiva de la malaltia als infants. Amb 15 vaig fer la meva passió, el dibuix, els meus estudis de futur. He conegut a moltes persones que m'han acompanyat i han estat al meu costat quan tot era fosc, però també quan hem pogut celebrar petits, grans passos de la vida. El grup de joves de la FANOC és un exemple, on he pogut conèixer altres joves que vivim la mateixa realitat i que tots gaudim de diferents activitats com poden ser l'estar i desitjar les colònies d'estiu,
anar a part d'atraccions i d'altres. M'agradaria aprofitar aquests instants per agrair a totes elles la seva presència en el meu camí. Moltes gràcies. Estem molt contents per veure tantes gorres diferents. Això vol dir que la FANOC ha comptat i compta amb molt suport durant tots aquests anys. Ja portem 24 gorres diferents, 24 anys. Totes úniques i especials. Els darrers anys, dissenyadors importants han fet creacions molt xules i divertides, i totes acompanyades per eslògans o missatges molt significatius per nosaltres, com ara pinta futurs, mira més enllà o dona força, una força molt necessària. Tots aquestes gorres ajuden a donar visibilitat a la realitat del càncer en infants i joves i també a aconseguir recursos econòmics per continuar oferint tots els serveis necessaris per acompanyar les famílies des dels hospitals. I la seu que la FANOC ja del territori, des de l'any passat, va obrir la seu a Girona. Que s'han partit el discurs, que em pensava que farien d'atacar. A veure, Aquestes gorres també fan possible que moltes famílies que han de venir a Barcelona per al tractament dels seus fills i filles puguin allotjar-se temporalment a la Casa dels Xuclis, on comparteixen el seu dia a dia amb altres famílies i estan acompanyades per un equip de professionals, voluntariat i talleristes que els ofereixen activitats per a grans i petits. Des d'aquest escenari volem donar les gràcies a tots aquells professionals que ens acompanyen durant tot el procés de la malaltia. Equips sanitaris, voluntariat, docents hospitalàries i domiciliaris, professionals d'entitats, administracions públiques i, en definitiva, a totes les persones sensibilitzades i implicables amb nosaltres. Moltes gràcies. és el Sergio. Hola. Vale. Encara falta molt de camí per lograr tot això que volem i per això des del grup de supervivents, el grup de joves, a FANOC i tot volem aprofitar aquest manifest per reivindicar una miqueta 3 punts, 3 idees que creiem que són molt importants i molt necessàries en la societat actual. Primer de tot, volem reivindicar la justícia i sensibilitat social per protegir a totes les persones en moments vulnerables que al final tots patim en un moment del diagnòstic. Segon, volem reivindicar un seguiment a llarg termini per després del medicament, el diagnòstic i tot, mantenir i assegurar una bona qualitat de vida. I tercer, volem més agilitat per la gestió del dret a la discapacitat. Que al final, en pacients oncològics, el temps és molt important i creiem que no podem estar mesos i mesos per aconseguir el dret a discapacitat. I ara sí, el que tothom estàvem esperant. Gràcies a tot, primer de tot, a Xiula per estar sempre al nostre costat. Estem molt ansiosos per escoltar la cançó i el més important, també volem dedicar aquesta cançó a totes les persones, nois, joves, en general, que ara mateix no estan amb nosaltres, que no estan amb nosaltres. Moltes gràcies. Supervivents, el grup de joves, a FANOC i tot, volem aprofitar aquest manifest per reivindicar una miqueta 3 punts, 3 idees que creiem que són molt importants i molt necessàries en la societat actual. Primer de tot, volem reivindicar la justícia i sensibilitat social per protegir a totes les persones en moments vulnerables que al final tots patim en un moment del diagnòstic. Segon, volem reivindicar un seguiment a llarg termini per després del medicament, el diagnòstic i tot, mantenir i assegurar una bona qualitat de vida. I tercer, volem més agilitat per la gestió del dret a la discapacitat. Que al final, en pacients oncològics, el temps és
o és molt important i creiem que no podem estar mesos i mesos per aconseguir el dret de discapacitat. I ara sí, el que tothom estàvem esperant. Gràcies a tot, primer de tot l'ajuda per estar sempre al nostre costat. Estem molt ansiosos per escoltar la canció i el més important, també volem dedicar aquesta cançó a totes les persones, nois, joves, en general, que ara mateix no estan amb nosaltres, que no estan amb nosaltres. Moltes gràcies. Gràcies. Estem molt contents, molt emocionats d'estar avui aquí. Nosaltres fa molts anys que tenim contacte amb vosaltres, des de fa latiríssim anys. És que jo crec que no teníem canes. Vull dir, érem jovenets. I part de la Ciutadella, són molts dies que recordem amb vosaltres, no? Hem fet vídeos, participem, com que tenim una història plegats molt bonica i que ens encarreguéssiu la cançó ens ha fet molt feliços i hem tingut molta emoció. Així que us la presentem i us la cantarem, i en algun moment potser us fem picar de mans i aquestes coses. I inclús cantar la tornada, per això. Sí? Algú se la sap, no, ja? Algú la sap, ja? Algú la sap, ja. Perquè tenim un micro de sobres per partir l'escenari, Si algú s'anima. Cau, el cabell a batzegades és un dau, que toca algunes vegades i jugar als extrems, créixer abans de temps, rames sense rems, però amb abraçades, quan, poses tot l'amor al nucli, va minvant, tota aquesta por que duc li poso un petit gra, avui vull ajudar, i aquest malestar, algú que el xucli, em poso al teu lloc, quan tot sembla estret, i hi ha una paret que moc, que no té preu i no es pot comprar. És un crit de no us atureu. Corre i posa la gorra, un riure que no s'esborra, no te'n cansis mai. Corre i posa la gorra, és el teu granet de sorra, d'aquí fins a l'espai. Tantes maneres d'implicar-se, sé que encertarem el camí d'acompanyar-se, toquem tots els punts, lleugers i profuns, fem les passes junts. No cal cansar-se, puc, recobrir-te aquesta clapa, aquí no hi ha truc. Una idea que no es tapa és donar valor, és fer gran el cor. I si hi ha sort, la gorra em queda guapa. Em poso al teu lloc, quan tot sembla estret, i hi ha una paret que mor. El que no té preu i no es pot comprar, és un crit de no us atureu. Corre i posa la gorra, un riure que no s'esborra, no te'n cansis mai. Corre i posa la gorra, és el teu granet de sorra, d'aquí fins a l'espai. Corre i posa la gorra, un riure que no s'esborra, no te'n cansis mai. Corre i posa la gorra, és el teu granet de sorra, d'aquí fins a l'espai. Vinga, l'última! Corre i posa la gorra, un riure que no s'esborra,
no te'n cansis mai. Corre i posa-la al gorra, i és el teu granet de sorra d'aquí fins a l'espai. Gràcies. Moltes gràcies. Com és el posa't la gorra? És així, oi? Clar, així de fàcil. Sí? I el corre? Clar. És que ens encanta, està signat. Molt bé. El Jaume té dues mames i quan li agafa la vergonya s'amaga entre les seves cames. L'Ester va néixer amb un sol braç, però l'hauries de veure com n'és de bona fent gimnàs. El Gael té més de 300 pigues. Ho sabem perquè van comptar-les totes les seves amigues. La Patrícia sempre ha portat ulleres. Al cotxe li agrada mirar l'asfalt calent de les carreteres. El Francesc fa 2 anys es deia Lara. Van estar 4 mesos decidint el nom amb la seva mare. La Valentina fa futbol i és la Pichichi, però no està pas inquieta esperant que algun gran equip la fitxi. El Moja té un trastorn de l'espectre autista, li poses un tema de xiula i es torna el rei de la pista. La Jèssica està enamorada de la Ruth i li escriu en un paper el més bonic que se li acull. L'Oriol, quan parla, a vegades tartamudeja i té unes expressions tan ocorrents que a mi em provoca un pèl d'enveja. La Yasmina és la més alta de la classe. Ens mira tots des d'allà dalt i pregunta hola, què hace? El Patrick té 2 papes. És tan xerraire que no calla ni cosint la boca en grapes. La Berta es mou pel món amb cadira de rodes. No vegis com flipava a primera fila al concert del Jonas Brothers. La mirada poc centrada és la primera vegada que em mires tan fix. Podríem ser amics. El Samuel viu en un centre residencial. Li estan muntant a l'habitació una nau especial. La Maria no pot menjar gluten. Li encanta tocar la farina i nota que les mans s'embruten. El José viu amb la seva iaia l'Oli. Diumenge van acabar els 2 vermells quan van tornar d'un holi. La Carmina ens parla amb les mans. Ell ha aconseguit que al pati no es molestin ni petits ni grans. El Biel té síndrome de Down. Mou les caderes com aquell cantant que no coneix, el James Brown. La Judit confon el vermell i el verd. I és molt bona trobant el seu hàmster quan es perd. El Macià cada divendres fa dansa. Si sona bona música, el tio mai es cansa. L'Ona va tenir un càncer en un os prop del maluc i ara ven una pulsera i diu jo ajudo tant com puc. El Yusuf té el fèmur de titani i és tan valent que va creuar marca tot el Mediterrani. La Nayeli necessita moure's quan és a l'aula i mira quins dibuixos més currats que té a la taula. Al Pons li agrada jugar amb nines. Fa diàlegs molt més guais que amb les patrulles canines. El Jan sovint ens dona la tabarra, però ara estic feliç que toqui ell la guitarra. La mirada poc centrada, que és la primera vegada que em pugen formigues. Podríem ser amigues. I després hi ha la lluna. El regalet que no esperàvem i que ens va venir tot d'una amb una mutació genètica que de manera frenètica ens ha canviat la vida d'una forma bastant poètica. A la meva ninona, que li falta l'equilibri però que amb la mà ens acarona i és genial que amb això vibri, però és que hi van haver dies que només veiem tragèdies, se'ns anava omplint la casa de joguines i ortopèdia i amb això vas fent, vas tancant ferida que et segueix coent. Però és que això és la vida, i et pot semblar que amb la vida haurem generat un deute, però és que també en tenim un altre, i ara és fisioterapeuta, i l'aixa baixa fins a la lluna, que té atrofiat el cerebel, però que ens està donant més llum. Mireu amunt que la lluna del cel. La mirada poc centrada, que és la primera vegada que et penso escrita. T'estimo petita. La mirada poc centrada, que és la primera vegada
que et penso escrita. T'estimo, petita. T'estimo, petita. T'estimo, petita. Moltes gràcies. I una que es diu T'estimo bastant, la coneixeu? És una cançó que parla de l'amor, però l'amor com el coneixeu vosaltres, que és l'amor que es crea, que l'amor que es fa, l'amor que acompanya, l'amor que cuida, no l'amor que està tant en el cap i en el futur i en el que hauria de ser, sinó l'amor que estima la realitat tal com és. L'amor que és, com ho diria, com una fidel fanàtica de les coses tal com són, d'estimar el procés tal com és, no? I amb la confiança que la vida, això ens porta a un lloc bo. Així que t'estimo bastant, és t'estimo bastant, no és t'estimo infinit, no, és bastant, no? Perquè és real, és bastant perquè és real. Gràcies, i jo crec que amb aquesta ja marxem. Mai se sap. O mai se sap. La penúltima, va. Tant d'amor, tantes parelles, tant romanticisme respirat. La coneixes, no? Tants Romeus, tantes Julietes, tantes promeses sense final. Vaig posant els peus a terra, no deixo que el cap vagi embalat. No sóc teu ni tu ets pas meva, que potser semblo una propietat. Anda ja. I em vas dir que m'estimaves per sempre i fins l'infinit. Uau! Però he estat comptant les faves I em surt un nombre molt més petit. How, mate, how, mate, mate, how. Que ets gelós? Un gelat. Que ets fogós? Doncs ara m'he fugat. Ciao, adiós. Bye, bye. Possessiu, potser no. Abusiu, au i prou. Com fa això? Jo t'estimo tant, com la Índia els elefants. Jo t'estimo tant, com les balenes dels oceans. Ens ajudareu a cantar, que és molt fàcil, amb la lletra A. A veure qui estigui en aquesta sala, boca ben oberta, som-hi! No us sento? Ara sí. A veure com canteu vosaltres sense nosaltres. Aviam. Però bueno... Sí que canteu bé, aquí. Vale, una mica més des de darrere també, que no us veig cantar. A veure com es canta des del cor, això. Boca oberta, pulmons. Va, vosaltres i nosaltres junts, som-hi fort. Això que m'ho repetiu. Ueo! Ueo! Posa't la gorra. Posa't la gorra. Come on! Posa't la gorra. Posa't la gorra. Hey! Hey!
t'estimo tant. Som-hi picant davant! Hey! Com la Índia als elefants. Jo t'estimo tant. Com què? Com què? Què? Com les balenes als oceans. Jo t'estimo fins infinit, com el Pol Nord, els seus pingüins. Gràcies, Afanop, us estimem bastant! Gràcies, everyone, gràcies, que ricasco! Oh, yeah. La gorra sí, sí, yo. Ja, pues ara sí que és l'última, aquí se la sap, vinga, apropatiu el joc, com diu. No vull ni rap ni lluç, no dic cap rap, el lluç sempre el mateix. Verdura i peix. El menjador, aquell monitor que sempre em fa menjar-m'ho tot, el platet net. Verdura i peix. I a sobretot bullir, no has pensat a fregir alguns ingredients. Verdura i peix. I arriba l'hora de sopar, li ves la cara al teu papà que se li creix. Verdura i peix. Ha! Patata sí que em vull, però no la que es cull, la que es fregeix. Verdura i peix. La barreta congelada, ni de lluç ni de daurada no em serveix. Verdura i peix. En un menú infantil per sort ja es prohibeix. Verdura i peix. Jo no em quedo tranquil quan al mercat ja hi veig. Mans amunt! No m'agrada, no, la verdura i el peix. No m'agrada la verdura i el peix. No m'agrada, no, la verdura i el peix. No m'agrada la verdura i el peix. Abans que la iaia, que mai no falla, sempre el mateix. Verdura i peix. Clar. I al parlar dels aliments, els més saludables d'ell, ja m'avorreix. Verdura i peix. Com què? La mateixa cançó, on t'acabes la mongeta i espures la patateta, que t'he vist pensant com amagar-me un tros de pastanaga i ja et conec amb la mirada que ets molt llest. Verdura i peix. Que tot això no són espines ni la pell de les sardines. Quina bola que se't fa, t'ho trauré per sopar. No et queixis tant que és molt petit i quan toca macarrons qui repeteix. Menjador, epa! No m'agrada, no, la verdura i el peix. No m'agrada la verdura i el peix. Com? A veure, no m'agrada, no, la verdura i el peix. No m'agrada la verdura i el peix. Però a veure si pensem una mica i després d'haver estat donant-li voltes potser he estat a poques soltes no enfrontar-me amb la verdura que no és pas cosa tan dura i un peixet a la setmana doncs tampoc n'hem de fer un drama. Avui hi ha un nen nou que neix tot menjant verdura i peix. Gonçal? Dóna-li el lluç al rap una oportunitat que s'ho mereix. Verdura i peix. I la verdura xafadeta i amb tonyina doncs millor em vas creix. Verdura i peix. Ei, no passa res per ser gras, però cada dia em veia més i més obès. Verdura i peix. La família està contenta. Aquell nen ha madurat. Que bé que creix. Verdura i peix. Ara que ja tinc més ganes de menjar una mica menys de greix. Verdura i peix. No és tan gustosa, no és tan salada, però s'agraeix. Verdura i peix. Ha canviat la cançó, jo m'he deixat de tonteries, ha perdut les xutxeries, ja no em cal anar al dietista, la pediatra no està trista i ara ja la proteïna no em traeix. Verdura i peix. Mira. És una vida saludable, un menú molt més estable i de preu molt millor. Si no menjo salmó i arribar a l'adolescència amb l'equilibri cos i ment que et saps. Som-hi que ja ens agrada mans amunt! Ja m'agrada la verdura i el peix. Ja m'agrada la verdura i el peix. Que me canseu. Ja m'agrada la verdura i el peix. Aneu-vos preparant perquè ens posarem de peu. Saltar. Ja m'agrada la verdura i el peix. Ja m'agrada la verdura i el peix. Salta ben amunt. Ja m'agrada la verdura i el peix. Ja m'agrada la verdura i el peix. De braços creuats.
Gràcies!